Unió de Pagesos s'oposa a la decisió del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural d'obligar a contractar l'assegurança de l'olivera durant els propers 5 anys com a condició perquè els olicultors puguin accedir a l'ajut per pal·liar els danys derivats del temporal Filomena. El sindicat ha exigit reiteradament al Departament que eliminés de les bases dels ajuts aquesta obligació fins que no hi hagués una millora real de l'assegurança i amb consens del sector. Que la gent no s'hi ha posat, no s'hi ha adherit a aquestes assegurances perquè has de tindre un mal de més del 50% de tota l'explotació, o sigui, si tens 100 hectàrees, on tens 10, on tens 50, és igual, ha de ser un 50% perquè puguis cobrar alguna cosa i ha de ser un 50% de tota l'explotació, perquè com que l'has d'assegurar tota, no es pot, tu no pots dir, doncs mira, hi ha una part que no mido el calfred, doncs no l'asseguraré. No, ho has de fer tot i, a més, els mals han de ser molt grans a tot arreu. El sindicat valora com a eina la contractació d'assegurances agràries, sempre que siguin efectives i responguin a la realitat de cada sector. Factors que, asseguren, no es compleixen en el sector de l'olivera, tot i les millores introduïdes. Per això, al llarg d'aquests 6 mesos, Unió de Pagesos ha posat sobre la taula la proposta de crear una assegurança autonòmica catalana. Perquè creiem que Agroseguro, tot i reconeixent les mancances que té aquesta assegurança, doncs com és una assegurança general per tota Espanya, doncs nosaltres amb l'orografia que tenim, amb aquests canvis que tenim, doncs que pot haver doncs unes ventades del Baix Ebre Montsià, unes nevades a la Terra Alta o a les Garrigues o unes gelades que pugui matar doncs les olives, doncs tot aquesta assegurança doncs tindria que refer, i creiem que s'hauria de presentar d'una altra manera aquesta assegurança. I per això creiem, i així ho li hem demanat reiterades vegades al Departament d'Agricultura, doncs que faci una assegurança catalana autonòmica per tal de corregir doncs aquestes mancances. Per la seva banda, el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural ha obert aquest dijous la convocatòria per rebre els ajuts de mínims. El termini de presentació de les sol·licituds és el 30 de juliol. El temporal Filomena va afectar més de 46.000 hectàrees a les comarques de la Ribera d'Ebre, la Terra Alta, el Baix Ebre, el Montsià, les Garrigues, el Priorat, la Segarra, la Conca de Barberà i l'Urgell.